En breu, amics meus, la gent creu molt erròniament que l'escatologia, o sigui, el que hi ha després de la mort, és merda. No, és moltes coses el que hi ha després de la mort. Si has tingut temps de flairar una rosa, i t'ha agradat, i aquella rosa feia flaire, o sigui que no era una rosa dels camps que va pintar Van Gogh i ja no tenen olor de res, ni les de Sant Jordi que venen a la Rambla que no fan olor de res. Si has anat al camp i has flairat una rosa, aquella mateixa flaire de la rosa t'ha posat llavor de flaire de rosa dins teu. Ho tens a cada cèl·lula. I de tu faràs rosa. Roses sortiran de tu. I aquelles roses seran tu. Si has flairat el cos d'una estimada, allò ha entrat dins teu. Si et vols reencarnar en Flandul, et reencarnes en Flandul. Hi ha algun dubte sobre això?